d'una manera més intensa. Un segle després, per exemple. Però és que això està, és dependent també d'estudiar molt, molt detalladament el temps, la seqüència, no tot comú, no tot com els ibers i tot junt, sinó diferències de segles. I en la Mola de Torró, la diferència que hi ha entre unes pedres i altres, vull dir, entre el que és una muralla o el que és un mur, mur de casa. No sabeu, perquè són, la grandària és més o...? Sí, sabem per el tipus de pedres utilitzades. Sí. Que en la muralla, pues, les pedres són com esta taula, més o menys. Claro. La disposició, una casa de 80 metres, normalment no trobem, sinó que possiblement és el mur de delimitació del poblat. I clar, i la ubicació d'aquest mur, que està en el límit del poblat. Tot això fa pensar que és la delimitació, la muralla. I normalment la pedra de la muralla té més grandària. Sí, sí, normalment sí. Però a vegades hi ha muralles que se fan en pedres com les de les cases. La resposta al final és, quan tu col·loques en el plànol on està aquest mur, se t'ubica sol, ja te diu, està, sí, ah, doncs mira, si està en el límit, doncs en el límit del poblat. I ja per la gent en general, si no veurem el món ibèric, és la visita a la Bastida, que està molt ben explicat, ja tens una idea, i si tens més curiositat, posar el cel manxa al Mugró, al castellà de Mega, que això és impressionant. Sí, sí. És el Machu Picchu espanyol que dic, no? Perquè hi ha uns depòsits i com ho van tallar el macet de gat, perquè uns dies queden al Juc, ja, al Juc, no? Sí, no és impressionant. Sí, sí, castellà de Mega. No sé si encara, si l'han perimetrat, perquè allà entrava l'oquici. No sabem, ens sugeria una volta dels romans, el nom és de... Vam anar a visitar allò, i hi ha un aire de pa de senyor Quirri, ja m'he dit un home buscant, i aquesta home està buscant. Si no està plovent, són metres de sort. Però tu estàs buscant com setes de carro. I resulta que era el pastó del castellà de Meca, infant. Si jo m'he criat aquí, i aquí no havia nada, això ho hem descobert a l'hora. I aquí no havia les castellars de carro. No, però castellà de Meca és un dels jaciments que se coneix més antic de tota la península ibèrica. Se coneix des de finals, des del segle XVIII, ja, notícies, ja. Està en un muró? Sí, sí, sí. No sé si podrà entrar encara, però... Sí, els diumenges, la visita els diumenges. Sí, es pot venir a la casa. No? De fet, quan estaves parlant de la doble muralla, jo estava pensant en la ciutat de Castellar de Meca, precisament que està baix, fa la pujada, sí. Però diguem que està desviada del que podria ser el... Sí, és que el castellà de Meca es veuen moltes coses de molts períodes. Sí. Hi ha coses romanes, hi ha coses de l'edat mitjana, i hi ha un projecte des de fa uns anys des de la Universitat d'Alacant de fer excavacions i investigacions allí, però de moment no s'ha materialitzat. És un lloc en el que cal... s'ha treballat molt els accessos, tots els accessos de carros, però no es coneix en detall què passa al jaciment, encara. Entonces, pot haver coses de molts moments històrics. Que els veiem ara tots junts, s'ha d'investigar. Marques de Rodament, ahir no s'han trobat, no val la Torró. Has comptat que el poblat de Sant Lucis implica més que la durada poc temps en la història, 200 anys de l'Ina, no? Menys, 100 anys. I per què no? Com la Mola de Torró. No se sap per què va ser. Sí, conflictes entre ibers, conflictes entre ibers que van fer, això és una qüestió que està relacionada amb aquest projecte també. El fet que la Mola de Torró i la Bastida s'ocupen i s'abandonen al mateix temps és molt identificatiu que potser hi ha una relació molt estreta entre ells. Però és que hi ha alguns jaciments que continuen ocupats. Després de l'abandonament d'estos hi ha més ocupació al llarg del següent segle. Entonces, la gent no va fugir absolutament, sinó que va continuar ocupant aquestes zones. El que passa és que encara ens queda concretar què va passar. Qui va ser el Quins, qui va poder fer front a aquest gran espai de poder que s'havia construït així i per què. El per què és
possible que puguem respondre. Aquí ja és més difícil, però està, això no podem relacionar-lo amb els romans, ni amb els cartaginesos, ni amb els grecs. Són tot conflictes entre veïns, entre illes. Però potser els veïns no són els veïns immediats d'aquesta zona, sinó altres d'espais més cap a Villena, cap a Mansa, Montalegre, Sumilla, és un poquet una zona més ampla, però conflictes entre ells, perquè el que dic el del perquè sí que és molt possiblement pel control de les comunicacions, pel control del comerç... Però de sempre... Gracias. Para acabar, simplemente agradecer, como sabes, que porque, claro, yo abans os dije que abríem la ment per toda la información que anava a vindre'ns. Evidentment, a banda d'informació, a vosaltres no l'heu considerat directament com alguna coseta per a que alguns anem a replegar, a replegar, començarem pel final, agraint a Jaume el treball, a tot el seu equip. Jo recordo quan en setembre de l'any passat els visitàvem, que estava Elena també, i per haver d'arribar a la Mola de Torró, tot el que costa arribar primer en cotxe i després baixar, tornar a pujar i demés. I Elena feia un comentari que estic segur que no li molestarà que diga, que feia, se m'està fent el cul dur. Tota la baixa i per tota la puja que després tenia que fer. És evident que l'espai que n'hi ha és grandíssim, que l'estudi que fa, quan ja mos està parlant del 24%, perdó, del 0,24%, que és més gent que ara, evidentment això suposa que n'hi ha moltíssima feina per fer i que el que anirà descobrint-se serà molt més costós. A nosaltres ens agradaria que el temps anava passant i que aquesta pedra fantàstica que està ahí, algun dia li puguem pegar la volta i puguem saber què és. El que passa és que d'ací que això arribi, podrà probablement passar molts anys. Una de les qüestions importants que m'ha agradat també que traguera Jaume és el cap de cavall que un veí de la Font va fer una rèplica en fusta, ja que en Madrid solen acollir aquestes peces i no les solten ni de casualitat, però per almenys tindré una rèplica en fusta que m'ho servís un poc a recordar que tenim ahí una història més avançada i que és important. Continuem treballant en aquesta línia. L'any passat, quan vam estar fent la visita, jo li dia al diputat de Cultura, Xavier Rius, li dia, m'has d'enviar diners pa la Mola de Torró, pa la Duta de Palau, ara quan li diga que pa la Cova Santa Susana, de canviar la fe, es tornarà a dir el que me va dir, com si es penses que tots els diners tinguin canviar-los a la Mola de la Figuera. Però, evidentment, hi ha moltes qüestions que durant molt de temps han estat no direm abandonades, però sí que no se'ns ha prestat l'atenció que tal vegada caldria i que això, evidentment, porta les necessitats que porta. Continuarem en aquesta línia. Respecte al T de Palau, a banda que ja estem en un estat molt més avançat i que això ens dona certes facilitats en perspectiva de futur, sobretot per a donar divulgació i coneixement sobre el que allí podia passar i la relació no només per l'alt del Flare, sinó també per poblar de les Cabezoles o del Caragolet, la relació que evidentment just jaciments estan soterrats i això ens crea les dificultats que ens crea, però si van donar-nos alguna pista, millor que millor, ja tindrem alguna cosa més avançada. Després no sé si heu donat compte que Mario ha dit, i això era una altra de les que, esto para el Ayuntamiento. Respecte a la Cova Santa, quan es van fer les exploracions en el 78, a partir del 78 fins al 83, això suposa que evidentment s'arreplegaria certa documentació i en algun moment determinat ell a seu quan ha dit que estava considerada com a BIC, B d'interès cultural. En la catalogació de la Generalitat Valenciana no apareix com a tal i això diria que esto es para el Ayuntamiento, perquè
la tasca que tendremos desde el Ayuntamiento es que si ya hay una documentación que diga que tengamos algún bien de interés cultural, evidentemente tenemos que intentar conseguir que eso se reconozca, porque actualmente la Font de la Figuera no tiene ningún bien de interés cultural, de sis bens de relevancia local, un de ellos desaparegut, precisamente per les dificultats que normalment hi ha en este sentit. I clar, aquest bé d'interès cultural, perquè si feu una idea per la zona, totes les infraestructures que passen, diguéssim, AVE, diguéssim, carreteres, autovies i totes aquestes coses, estan obligades a cedir el 1% cultural precisament per a aquests estudis. La zona que tinguem constància, i aquí corregim si cal, normalment ha sigut Xàtiva que s'aprofita d'aquest 1% cultural i la resta ha passat la mà per la paret precisament per no tindre ningú bé d'interès cultural. El fet de tindre-lo ens suposarà injectar-li diners per la nostra part, però sobretot per part d'altres costats per intentar recuperar tota la nostra història, perquè quan el 700 aniversari, parlem del 700 aniversari de la Carta de Poblament, però ja parlàvem en aquell moment que evidentment la Font de la Figuera és un lloc de pas, ha sigut sempre un lloc de pas i per tant les diferents societats han estat visquem i convivint així, per això no podem obviar el que les societats dels diferents temps han tingut interrelació, conforme parlava Jaume també respecte al que poguera passar en la Bastida o de més. És a dir, tenim faena, no passa més faena. A banda d'això, evidentment estarem encantadíssims de poder facilitar la publicació d'aquesta jornada d'avui. Vos recorde que evidentment estem ara a la vostra disposició. I després una altra de les qüestions importantíssimes. A banda que aquestes discussions continuem fent-les, a banda que estem a la vostra disposició i agrair-li tant a Jaume, a Maria Jesús, com evidentment a Mario, recordar-vos que moltes d'aquestes qüestions les podeu visitar al Museu Històric Etnològic de la Font de la Figuera. És a dir, aprofiteu avui, no, avui podran, no, Mario? I aprofiteu també i visiteu-les, perquè el dia de la inauguració va ser un autèntic caos, que hi ha menys que 200 o 250 persones i pràcticament ni es podia veure. I això és molt positiu perquè vol dir que la gent realment comença a voler conèixer quina és la seva història i això és importantíssim. Sabeu que des del Museu Municipal estem a la vostra disposició també per anar renovant tota aquesta documentació, així que no deixeu de visitar-la perquè totes aquestes coses, a banda de les jornades, anem plantejant-les també i anem intentant recuperar-les. Moltíssimes gràcies per la participació de totes les persones que heu fet possible aquesta jornada, la regidora de Cultura igualment, i ja sabeu que estem a la vostra disposició per seguir creant difusió i per seguir estudiant què és allò que ha passat així. Moltes gràcies.